Bon dia. Anem a fer-vos un petit tutorial de com s'entra a veure les notes a la nostra aplicació. Vale, com veieu, aquesta és la pàgina. Aquí hi ha tres dates que s'han d'introduir: un usuari, una contrasenya i una contrasenya personal d'alumne. En aquest cas, aquí us ho explica molt clar. Usuari és la data de naixement en aquest format de l'alumne: dia, mes i any. Vale? Anem a fer la prova. Usuari amb un alumne 010170. Vale, contrasenya DNI sense la lletra. Vale, doncs anem a fer aquí la prova. Un, dos, tres. Vale, si és la primera vegada que entreu, li doneu a entrar i aquí us enviaran a una pàgina on crear la tercera contrasenya que fa falta. Vale? Aquí podeu posar la contrasenya que vulgueu, entre 6 i 10 caràcters. Pues, repetiu aquí la contrasenya. Vale? I aquí poseu el mail on vulgueu rebre la confirmació d'aquesta contrasenya. Li doneu a enviar i automàticament en el mail que aquí heu indicat us arribarà un correu on verifiqueu aquesta contrasenya. Això si és la primera vegada que entreu a posar les notes. Si, per lo que sigui, ja heu entrat algun cop i ja heu creat aquesta tercera contrasenya, que és la contrasenya personal de l'alumne, i per lo que sigui no us en recordeu o lo que sigui, aquí teniu l'opció de recordar contrasenya. Cliqueu recordar contrasenya i aquí poseu un altre cop: DNI, NIF, passaport o expedient de l'alumne. En aquest cas, heu de posar el DNI també sense la lletra. Vale, si ja heu entrat algun cop a la nostra web a mirar les notes i ja teniu creada aquesta tercera contrasenya i pel que sigui us ha caducat o no us en recordeu o no esteu segurs, simplement doneu recordar contrasenya i introduint aquí el DNI de l'alumne, us arribarà un correu electrònic al mail que ja està posat aquí com a mail principal de l'escola per poder activar un altre cop aquesta tercera contrasenya. I res, simplement seguint les passes podreu arribar a les notes. Vinga, doncs moltes gràcies. Salutacions.